Finalment, no hi haurà vaga a la planta d'IKEA de Valls. Els treballadors han avalat el preacord a què van arribar comitè d'empresa i direcció per minimitzar l'ERO en marxa. D'aquesta forma, seran 48 els treballadors que s'acomiadaran. És un terç dels 142 que havia previst l'empresa inicialment. Per facilitar-ho, es recol·locaran 11 professionals a la planta de Puigpelat i una trentena més passaran a tenir contractes a temps parcial o fix discontinu. Una vegada confirmat l'acord, s'ha desconvocat la vaga, que havia de començar dimarts vinent.